si un no parla del seu interior, difícilment pot parlar de l'estat que ens envolta. Han estat molts mesos on per diversos motius no he pogut expressar-me d'una forma pausada i en un fòrum legítim, com és avui en sessió plenària, ja que no he aprofitat els mitjans de comunicació per enviar missatges subliminars com ens tenen acostumats, perquè és aquí on legitimem els posicionaments polítics. Ara farà un any aproximadament, un partit d'una nova creació, sense més subvencions que la perseverança, la humilitat i l'esperança de portar una nova manera de veure i de fer política, entrava, inesperadament, en contra de totes les càbales i enquestes en representació al consistori. 666 persones van donar-nos suport i fets per Sitges irrompia la política local i municipalista amb un regidor. Manifestacions de la nit electoral feien clar que l'encaix no seria fàcil. El mandat de l'assemblea del partit era governar i Junts per Sitges va ser que inicialment ens va oferir la possibilitat d'entrar. Aquest fet ens situava dins d'una possibilitat ferma per poder governar. Les aritmètiques polítiques van fer que quan Fets per Sitges es veia dins d'un govern amb les regidories de Via Pública i Benestar Animal, dies abans se l'exclogués per part del Partit dels Socialistes de Sitges i se'ns batés l'entrada a conformar un nou govern per Sitges motivat més per les rancúnies personal del passat en referències al meu pare i a la família que d'una realitat pragmàtica. Va quedar palès qui continua marcant l'agenda del Partit dels Socialistes a Sitges amb els darrers 40 anys.